la denominació d'origen Sitges, perquè creiem que és una iniciativa que encaixa molt també amb les coses que el Retiro fa anys que lluita, no? Que és donar oportunitats a la gent de Sitges a fer coses, sigui a través de la banda, sigui a través de l'escola de música, i creiem que això pot ser una continuïtat a totes aquestes iniciatives. Per això, super benvinguda, i ara us l'explicaran amb tot detall, començant per la Rosa, la nostra regidora de Cultura. Moltes gràcies, Joan. Doncs bé, nosaltres hem volgut aprofitar la presentació del talent local de Sitges per presentar la marca que volem que distingeixi a Sitges properament. Des de l'Ajuntament de Sitges apostem pel talent local i evidentment volem donar la màxima difusió a aquest talent local, que Sitges en tenim molt i que sabem perfectament que el nostre gran valor són els artistes que tenim aquí. Què tenim aquí? Aquí tenim una A, que és l'A de la paraula art. Aquesta A està dividida en 10 caixetes. Cadascuna d'aquestes caixetes és una de les arts, que Sitges, com tots bé sabeu, en tenim molt ben representades. Parlem de la música, parlem de la pintura, parlem de l'escultura, parlem del cinema, parlem de l'arquitectura, parlem de la literatura i la poesia, i en fi, fins a 10 no vull allargar-me més. Però cadascuna d'aquestes caixes representa una de les arts fins a 10. Què més hi veiem? Doncs hi veiem el blau. Què és el blau? El blau és el color que més identifica Sitges, no? I per tant aquest blau no podia faltar en aquesta marca. Jo crec que el que nosaltres volem des de l'Ajuntament és reivindicar que l'art és la denominació d'origen de Sitges. Per què és així? Perquè l'art és cultura, la cultura és art i l'art de Sitges és la nostra denominació d'origen. També només per acabar, dir que tots sabem quin és el millor capital cultural que tenim a Sitges, que són els nostres artistes. No podia ser un festival qualsevol, sinó que havia de tenir el seu propi caràcter. I quin era aquest caràcter? Doncs evidentment nosaltres havíem de promoure i donar a conèixer tota la creativitat i talent local que tenim a Sitges. Això, quan ho vam parlar amb els promotors, amb els qui van contactar per organitzar aquest festival, va ser una premissa molt clara. A Sitges tenim molt de talent local i aquest talent local havia d'estar ben representat. En la qual cosa vam aprofitar tot el previ als concerts centrals per donar peu a aquest talent local a través de diverses manifestacions artístiques com són el teatre, la dansa, la pintura i enguany hem incorporat també activitats teatrals, actuacions teatrals, actuacions de titelles i també fusions de música, pintura i cant. Per tant, com l'any passat, seguim amb la mateixa idea. Hi haurà un concert de petit format a la zona del Village, seguidament o simultàniament hi haurà actuacions de talent de dansa i paral·lelament hi haurà també unes instal·lacions artístiques de la mà dels nostres pintors. Per què pensem que Jardins de Terramar és el lloc idoni per fer aquest festival? Perquè a Sitges tenim molt de patrimoni cultural i és un dels nostres objectius promoure'l, donar-lo a conèixer i a més socialitzar-lo. Gaudir d'aquell entorn per fer un esdeveniment cultural com aquest pensem que és l'entorn adequat i que per això ho promovem. També n'estem molt satisfets perquè segurament tots sabeu, això sí que si no ho veu veure l'any passat, durant aquest hivern ho heu pogut gaudir, que l'any passat es van recuperar les basses dels jardins i es van naturalitzar, amb la qual cosa aquell entorn és captivador. No m'allargo més, ara només em centraré a explicar quina programació de dansa farem i amb les companyies que enguany intervendran. Com l'any passat, continuem comptant amb les propostes de dansa amb les escoles de Sitges. Hi haurà presents l'esplai de dansa del Casino Prado, la companyia Tour Jove Ballet i Escola Lolita Vilalta, la companyia de l'Eva Fernández, l'escola de ball Marisa Salas, la companyia Sílvia Cuesta i les mateixes proclamades avui campiones de hip-hop, la Sol, la Carla i la Joana.
Enguany també hem incorporat a l'IAC i a talents locals que en aquests moments treballen en companyies de dansa europees, com són en Roger Bernat, l'Helena Hester i la Sara Colomino. En aquesta edició també, com abans he dit, hem incorporat altres propostes artístiques, com són les accions teatrals de la mà de l'Ester Soto o les titelles de la mà de la Tija, més una performance de piano, pintura i veu de la mà de la Pilar Mena i el David Guitart. Finalment, hi haurà els pintors de diversos estils que han estat preparant instal·lacions artístiques i que estaran integrades en aquest entorn per sorprendre'ns i captivar-nos. Entre d'altres trobarem l'Isidre Marcet, el Robi, la Lola Aramburu, l'Alicia Figueras, el Marilo Raponi, el Modesto Caballero i el Thomas Marsai, entre d'altres. Només acabar dient això, no? Que repetint el lema, l'art és la denominació d'origen de Sitges. Soc Oriol Borràs, de la Palmera Torta, suposo que per aquí ja ens coneixeu, que som una associació cultural que intentem promoure i fomentar una mica la música en viu al poble. I l'any passat, gràcies a l'Ajuntament de Sitges i a la Regidoria de Cultura, ja ens van encomanar fer aquests concerts previs al concert gran a l'edició 0 del Festival Jardins de Terramar, gràcies a Jet Entertainment, i ja vam fer aquesta primera programació. El que se'ns va demanar era molt fàcil per nosaltres perquè és el que ens dediquem, intentar donar veu a la música bona que es fa a aquest poble i que malauradament a vegades costa trobar llocs o espais on es pugui ensenyar, i allò va ser com un marc bastant especial, increïble per començar. L'experiència va ser bona i aquest any, amb la primera edició, estem parlant de 14 dies de concerts que per fer una programació, com bé sabreu, els de Jet és complicat i a més quadrar. Però tenim la sort que en aquest poble hi ha molt talent local i al final ho hem aconseguit. Inclús encara tenim asos amagats per la següent edició per seguir amb el talent local. La diferència aquest any, el que hem intentat és obrir una mica l'espectre de gèneres, que nosaltres sempre ens caracteritzem una mica pel tema més de rock i de pop, que és el que sempre ens ha agradat més, però el talent local té bastant més gèneres. Llavors aquest any, amb 14 dies, passarem des de grups de vocals, de capella, com les Forquets, també tindrem una proposta de la Glòria Freixas, que és Tapsos, que és un grup de polifonia celta, música, que és una cosa bastant espectacular. Introduïm un concepte nou que potser s'escapa una mica del concepte de concert en directe, però és un recital-concert amb Animal Impur del Joan Duran, que és d'aquí de Sitges, que recitarà poemes acompanyat d'un cantautor amb guitarra. I llavors també mouré una mica al món del jazz i del swing i el Dixie, que aquí, com bé sabeu, hi ha un festival de jazz antic. El senyor Pinós, que corre per aquí, sap de què va i hem intentat també ampliar. Tenim bones referències i aquí el talent local sí que pren nom. Una altra cosa bona que té Sitges, quan parlem de talent local, estem parlant de la Sina Klinsky, que ve de l'Institut of Arts de Barcelona, que és d'Alemanya. Estem parlant del Blutopia 3, que és un grup de jazz format per un americà i per un suec i per una noia de Vilanova. Estem parlant de moltes nacionalitats, vull dir, no és que siguin sitgetans que fan música, sinó que el talent local es compon per gent que viu aquí i gràcies a aquest entorn i aquest poble es creen aquest talent o aquestes creacions es fan gràcies al context. Jo crec que això també és important, sobretot per un noi com jo que soc de Terrassa i al final em sento la Palmera Torta i el talent local com propi i és veritat. I d'això es tracta i està molt bé. Res, no sé, jo crec que aquest serà l'any de veritat del Festival Jardins de Terramar. L'any passat va ser una prova molt positiva i amb l'afegit que aquest any, inclús tots plegats, podem acabar de millorar i perfilar coses que l'any passat no van acabar de funcionar. O sigui que serà una experiència bastant increïble, 14 opcions,
de concert gran, més totes les activitats que hi haurà al voltant. Aquest any suposo que el Carles ens ho explicarà, però a mi també em fa molta il·lusió que el diumenge hi haurà uns espectacles infantils de minimúsica, que els responsables de minimúsica també són sitgetans. Llavors jo crec que al final aquí s'està aconseguint una mica la idea d'aquest festival, que és una mica Sitges. Sobre aquesta base es pot crear una cosa molt especial i molt interessant, i amb un lloc fantàstic com els Jardins, que l'any que ve, no aquest any, faran 100 anys. No sé, preguntes? Suposo que a la pàgina web teniu totes les programacions, ara dels grups locals també apareixeran. És una mica un afegit, però és perquè la gent que ve de fora a veure aquests concerts grans, o la gent que estigui per aquí, també descobreixi que aquí es fan coses molt bones, i els que vingueu de fora espero que disfruteu del festival, i si us agraden els locals els podeu intentar contractar pels vostres països o d'on sigueu de fora, que llavors sí que tindrà encara més sentit per nosaltres com a associació cultural. La Palmera Torta ho fa molt bé. Després del que ha dit l'Oriol i la Rosa, afegir que evidentment per nosaltres no estem fent un festival, estem fent 2 festivals en un, perquè quasi és més important, jo diria que està a la mateixa alçada, la programació que hem fet nosaltres dels grups internacionals, nacionals i locals que ja coneixeu. Sitges està ple de banderoles, torretes, mupis, autobusos, Barcelona, Manresa, Igualada, i el que volem fer és un festival, com deia l'Oriol, que aquest any sigui la seva consagració. Bé, 2018, com dèiem abans, l'any passat va ser una prova, un test, a correcuita, en 3 mesos vam fer el festival i crec que el resultat va ser molt positiu. Fa mesos que estem treballant en aquesta edició i el cartell per nosaltres és un cartell de grans referències internacionals. Gloria Gaynor, Gregory Porter, James Road, Texas. A nivell nacional, artistes com Serrat, Rosario, Luz Casal, Sergio Dalma, Diego Cigala, artistes catalans, Joan Dusà, els Amics de les Arts, i 2 fets importants i únics a un festival a Catalunya. Primer, l'acord que hem fet amb el Festival de Cinema. El dia 20 de juliol comencem amb un acord amb el Festival de Cinema i amb una referència internacional. Ara estàvem fent una entrevista aquí i sentia un soroll que ben bé no sabíem què era, soroll així com de monstres. És que estan fent Jurassic World aquí darrere del cinema, i evidentment tindrem el Juan Antonio Bayona el dia 20 de juliol amb el Fernando Blázquez, que és el director de les seves bandes sonores. És un director molt reconegut a nivell internacional, que estarà dirigint l'Orquestra Simfònica del Vallès per fer un recull de les seves pel·lícules, Un monstruo viene a verme, Lo imposible i El orfanato. I com deia també l'Oriol, l'últim dia és una doble programació. Els que teniu nens, la família, podreu disfrutar a partir de migdia fins a les 6 de la tarda d'un altre espai, del Jardí dels Sentits, d'un altre espai diferent al festival, amb la Núria i el Víctor, Minimúsica, que han vingut i estan aquí amb nosaltres avui. I per altra banda, tancant el festival, quelcom especial, diferent, amb James Rhodes, escriptor, pianista, que tancarà aquesta edició del 2018. Per una altra banda, els que vareu venir l'any passat, vareu veure un espai central on hi havia gastronomia internacional, global, amb food trucks. Aquest any serà completament diferent. Tindrem primer el prestigi de poder tenir amb nosaltres una xef amb 2 estrelles Michelin, la Fina Puigdevall, que és la que gestionarà el restaurant del festival, i per altra banda un grup com és Vilaplana, que farà tota una sèrie de recorregut per la gastronomia mediterrània, evidentment centrant-se en productes de la terra en tota la part del village. A la part del talent local no cal que expliqui res, perquè ja ho ha explicat tot perfectament la Rosa, i a més hem vingut de blau per fer honor a l'art de Sitges. I simplement tenim un hashtag, Jo soc el festival. Per què hem triat aquest hashtag? Perquè al final aquest festival es diferencia de la resta de festivals que hi ha a Catalunya, perquè el fa la gent de Sitges, el feu cadascú de vosaltres, les escoles, els cantants, els actors, els ballarins, tothom que participa en aquest talent local, i nosaltres ens omplim la boca dient que aquest festival de Sitges evidentment és diferent a la resta per aquest fet diferencial. Una xifra, el 56% de les actuacions és de gent local. Per tant, per nosaltres és un gran plaer poder presentar-vos aquest festival del 20 de juliol al 5 d'agost per comprar les entrades. Això sí, www.festivaljardinsterramar.com, i a la vegada gràcies a la gent
del Retiro per deixar-nos estar avui aquí, i a la gent del Prado, on teniu una oficina on podeu recollir les vostres entrades, i a partir del 20 de juliol us esperem. És un plaer estar a Sitges, cada dia busquem i trobem racons fantàstics, i el jardí va ser el primer que vam descobrir com un espai bastant singular, i sempre que dic que no sé si és un bosc dintre d'un jardí o un jardí en un bosc. I l'altre dia estàvem passejant, perquè a més anem cada setmana 2 o 3 vegades, i anem descobrint frases, textos que hi ha des de fa més de 100 anys, o pràcticament 100 anys, i us convido que en aquest dia de minimúsica descobriu tot el que hi ha dintre dels Jardins de Terramar. Moltes gràcies, companya regidora, Rosa, Carles, Oriol. Una salutació especial a tots vosaltres que avui ens acompanyeu aquest vespre a la presentació del que ha de ser, del que és ja de fet, aquest talent local dins del Festival Jardins de Terramar. També voldria esmentar, tenim aquí la companya regidora Mireia Rossell, que ella en l'anterior mandat va ser regidora de Cultura, i quan començàvem a gestar la idea d'aquest festival i el començàvem a pensar i el començàvem a tirar endavant, teníem molt clar que volíem aconseguir un festival de música, un festival d'estiu de referència, però que tingués sempre en compte els artistes locals. I això és el que avui presentem i que estem aconseguint, i us ho vull agrair a tots els que ho feu possible, a tots els que ho fareu possible aquest mes de juliol i d'agost. Fa un moment la Rosa Tubau ens explicava la simbologia d'aquest art d'art, aquesta denominació d'origen tan pròpia que portem les sitgetanes i els sitgetans. Només cal que mireu al vostre entorn. Segur que teniu algun conegut, algun familiar, algun veí o veïna, algun amic que és artista a Sitges, en qualsevol de les seves disciplines, en qualsevol, perquè ho portem a la sang, perquè ho portem a l'ADN, perquè és la nostra manera de ser, perquè aquesta capital cultural que sempre reivindiquem és certa, i aquesta capital cultural, aquest capital que tenim tots, són les sitgetanes i els sitgetans artistes. I no podíem fer un festival sense comptar amb ells i elles. Per tant, això és el que avui presentem, és el que avui volem impulsar, ajudar des d'aquest festival a impulsar encara més, i sobretot una cosa, que aquestes nits d'estiu als Jardins de Terramar siguin inolvidables. Les recordeu sempre, és un espai magnífic que és de tots i totes, i si el podem acompanyar de música i art serà meravellós. Per tant, llarga vida al Festival Jardins de Terramar.